El diputat de Solidaritat Catalana per la Independència, Alfons López Tena, es va reunir ahir dilluns amb diferents col·lectius de les Terres de l'Ebre per copsar les seues inquietuds. El diputat va lamentar en roda de premsa el tracte del govern català amb l'Ebre en els pressupostos del 2012 i va avançar que pròximament els musclaires del Delta faran arribar les seues problemàtiques en comissió parlamentària. Amb els pressupostos de la Generalitat hi ha hagut dues sorpreses. Una, la de la baixada enorme d'inversions territorialitzades a l'Ebre, amb la que implica de tancament de centres de salut, amb la que implica tancament de serveis sanitaris, sobretot, i d'ensenyament, i, en canvi, dedicar aquests pressupostos molt reduïts, una quarta part dels pressupostos, al canal Xerta-Sénia, en la qual cosa ja s'està avisant que el trasbassament de l'Ebre va endavant. En les properes setmanes, ja n'hi haurà la compareixença, que és el primer pas de cara a alertar i a posar en l'agenda el fet de que aquí hi ha un sector productiu important que, en canvi, doncs, es veu com a molt desconegut arreu de Catalunya a efectes de llançar-ho, promocionar-ho, i per tant que n'hi hagi una activitat específica per part del Departament d'Agricultura i per part també del propi Parlament de Catalunya en favor del sector dels musclers i en favor de la comercialització i de la protecció, perquè a més hi ha problemes, com sabeu.